L'últim cas sospitós de coronavirus a Catalunya va ser el d'un nen de 8 anys procedent de Wuhan. El diumenge l'Hospital Clínic de Barcelona va descartar que estigués infectat. Les proves van donar negatiu. Per ara, l'únic cas que existeix a tot l'estat espanyol es troba a les Illes Canàries. Un sol cas que ja ha fet aixecar les alarmes de propagació d'aquest virus a altres països, però les autoritats sanitàries ja fa temps que treballen per aïllar-lo. O sigui, s'ha de tenir en compte que quan estem en aquestes situacions, les autoritats sanitàries prenen mesures de contenció per sobre del que seria pràcticament raonable. Vull dir que intentem tallar més enllà de, per exemple, els períodes d'incubació que de moment es consideren que poden ser de 2 a 12 dies, doncs nosaltres els aïllaments els fem fins a 14, no? No fos cas que ens quedessin curts. O sigui, sempre es prenen les mesures més aviat amb més àmplies que el que l'evidència ens dona. Tot i que no es descarta que arribi a Catalunya, algunes mesures que prenen alguns ciutadans són poc efectives, com l'ús de mascaretes. Mascaretes aquí, que no tenim casos, quin sentit tenen? Les mascaretes sobretot seran efectives si les porta la persona que està malalta, perquè del que es tracta és evitar que a les gotetes que matem, sobretot a l'estossegar o a l'estornudar, arribin a una persona que està sana. Per ara ja hi ha més de 17.000 casos arreu del món i més de 360 persones han mort per aquest virus que provoca greus pneumonies.